Per calcular el valor d'una potència només necessitem multiplicar. La base ens diu quins són els factors. En aquest cas, els factors són dosos. L'exponent em diu quantes vegades apareix aquest factor. 2 elevat a 3 o 2 al cub és 2 per 2 per 2. 2 per 2 són 4, per 2, 8. 2 elevat al cub és 8. En aquest cas, la base és un 3. L'exponent és un 2. Això vol dir que he de tenir el 3 dues vegades, en forma de factor. 3 per 3, 9. 3 al quadrat, o 3 elevat a 2, és 9. En aquest cas, la base és 3, l'exponent és 4. 3 elevat a 4 és 3 per 3 per 3 per 3. 4 vegades perquè m'ho diu l'exponent. 3 per 3 és 9. 3 per 3 torna a ser 9. I 9 per 9 3 elevat a 4 és 81. 2 elevat a 5 serà aquesta multiplicació. 5 vegades perquè m'ho diu l'exponent. 2 per 2 és 4. 2 per 2 torna a ser 4. 4 per 4, 16. I 16 per 2, 32. 2 elevat a 5 és 32. Quan l'exponent és 1, tenim el factor una vegada, és a dir, 7 elevat a 1 és 7 i 8 elevat a 1 és 8. En el cas d'exponent 0, la potència sempre té valor 1. Per calcular una arrel quadrada, només necessitem buscar un nombre que elevat a 2, és a dir, elevat al quadrat, doni el radicant. En aquest cas, el nombre seria 5, ja que 5 al quadrat, és a dir, 5 per 5 dona 25. Per tant, l'arrel quadrada de 25 és 5. Recordeu que es diu arrel quadrada perquè a la zona de l'índex, encara que no ho veiem, hi ha un 2. D'aquí la connexió entre l'arrel i el quadrat. Igual que abans, per calcular l'arrel quadrada de 36, he de trobar un nombre que, elevat al quadrat, doni el radicant. En aquest cas, la solució és 6, ja que 6 al quadrat, és a dir, 6 per 6, dona 36. Per tant, l'arrel quadrada de 36 és el nombre 6.
En aquests casos, l'arrel quadrada de 1 és 1 perquè 1 al quadrat, és a dir, 1 per 1, dona el radicant. L'arrel quadrada de 4 és 2 perquè 2 al quadrat, és a dir, 2 per 2, dona 4, que és el radicant. L'arrel quadrada de 9 és 3 perquè 3 al quadrat, 3 per 3, dona el radicant. L'arrel quadrada de 16 és 4 perquè 4 al quadrat dona 16. L'arrel quadrada de 49 és 7, perquè 7 al quadrat és 49. La de 64 és 8, perquè 8 al quadrat fan 64. L'arrel quadrada de 81 és 9, ja que 9 al quadrat, que és 9 per 9, dona 81. I la de 100 és 10, perquè 10 al quadrat dona 100. Per calcular l'arrel quadrada de 144 he de buscar un nombre que, multiplicat per ell mateix, és a dir, elevat al quadrat, doni 144. Jo sé que 10 al quadrat és 100. Per tant, aquest nombre ha de ser més gran que 10, ja que jo busco un nombre més gran que 100. Si provo amb l'11, 11 al quadrat és 121. Encara no he arribat a la solució que volia. Amb el 12 veig que 12 al quadrat és 144. Així doncs, la solució que buscava era el 12. 12 al quadrat és 144, per tant, l'arrel quadrada de 144 és 12.